I la Policia Nacional ha detingut dos homes més a Ciutadella en 2 quilos d'haixix. El vehicle dels dos detinguts, de 44 i 32 anys, va ser aturat per un control de circulació de persones durant l'estat d'alarma i la incoherència de les seves justificacions va fer que els agents les corcollassin. Van trobar 4 paquets de 5 tauletes d'haixix cadascun i doblers en efectiu. Els dos homes ja tenien antecedents i 50 detencions prèvies. Se'ls acusa d'un presumpte delicte contra la salut pública.